Els protocols de festa major es recullen en aquest llibre, que va ser editat l'any 1997 i després es va reeditar i es van ajustar els protocols l'any 2009. Què recullen els protocols de festa major? És l'esquelet detallat de la festa major, de on, qui, quan i com surt a la festa major. Recull els actes més diferencials de la festa major de la nostra ciutat i és una guia que ens diferencia d'altres festes majors d'arreu del territori. Aquí podem trobar els actes de divendres, per exemple, d'inici de la festa, la baixada del drac i la ballada de tots els grups davant de l'Ajuntament. També podem trobar-hi el Raval Infernal, podem trobar el Ball de Plaça i la sortida d'ofici, i el Castell de Foc, les havaneres de fi de festa. Aquests protocols ens marquen una mica el que serà i el que és la festa i a partir d'aquí es fan tota la resta d'activitats que poden sortir a la festa, com els concerts, com altres activitats familiars que van al voltant d'aquest esquelet i d'aquesta guia de la festa major.